Doncs ara anem a preparar l'alcohol de farigola. Com tots sabeu, la farigola és una planta molt perfumada que té unes propietats astringents. Llavors va molt bé quan tenim problemes digestius, quan anem molt al lavabo, doncs és una planta que ens ajuda. També quan tenim digestions pesades ens pot ajudar. I a l'hivern és molt agradable de fer una sopa de farigola per sopar, que no és gens pesada i ajuda molt bé a descansar. Nosaltres ara la farem servir per fer alcohol i per treballar-lo a nivell de pell, d'acord? Doncs anirem ficant les rametes de farigola. Jo la farigola m'agrada collir-la ara a la primavera, perquè és quan està més florida i té les propietats més accentuades. Llavors, procurem agafar branquetes que tinguin molta flor, que són les que ens donaran més propietats, i anirem ficant-ho així a trossets petits dintre d'un pot de vidre, i quan tinguem ple de la farigola, llavors hi posarem l'alcohol. Per què farem servir l'alcohol de farigola? Doncs mira, la farigola, com he dit abans, és astringent, llavors ens ajudarà a tots els processos de pell greixosa, per problemes d'acné, per problemes de gent que té la pell com que els hi brilla molt, i també va super bé per regenerar la pell i cicatritzar, és a dir, per quan tinguem alguna ferida que ja no estigui oberta, però que vulguem ajudar a potenciar la cicatrització. Doncs llavors també es va molt bé fer-se fregues de farigola, d'alcohol de farigola en aquest cas. Llavors anirem ficant bé, buscant les rametes més florides. I la que ens sobri, doncs la secarem i la podrem prendre amb infusió. Molt bé. Llavors amb l'alcohol de farigola, quan ho tinguem ja, que ara ho omplim, deixem reposar entre 15 i 45 dies. A mi m'agrada deixar-ho un mes, en general, totes les plantes que faig amb alcohol, excepte les que faig amb oli, perquè les que són amb oli són 45 dies, 45-50, però les de l'alcohol són suficients amb un mes. Llavors el que fem és filtrar-ho, ho fiquem en una ampolleta fosca. Sempre parlo de l'ampolleta fosca perquè no li doni la claror i es mantingui millor les seves propietats. De la mateixa manera que això ho deixem reposar a les fosques. Jo en aquest cas ho fico dintre de l'armari, poso la data i quan fa un mes ho trec, llavors ho colem i és quan es pot començar a utilitzar de manera amb un cotonet puntual allà on tinguem granets o on tinguem la ferida, o tonificar, es posa en una ampolleta d'esprai i ens podem tonificar la pell de la cara quan, he comentat abans, tenim una pell greixosa. Penso que això ja ho tenim. Sobretot hem de pensar que estigui ben ple. Si queda branquetes que no estan dintre de l'alcohol, llavors es poden fer molt bé, no queden macerades. Doncs ja tenim la primera part ja tenim la segona part de l'alcohol de farigola. La primera part és collir-lo, intentant agafar les branquetes
vigilant de no arrencar l'arrel, vull dir, talleu-lo amb una tisoreta amb molta precaució i s'omple el pot de vidre fins dalt, es cobreix tot amb l'alcohol i es deixa reposar un mes. I d'aquí un mes doncs, ja tindrem l'alcohol preparat per fer-lo servir. Doncs ens veiem d'aquí un mes i veurem com ho filtrem i ho fiquem